Estem molt contentes que aquesta moció tiri endavant i que tingui tot el suport recollit. Se'ns hagués agradat que fos institucional, però bueno, no sempre plou a gust de tothom. En tot cas, pensem que té un suport suficientment ampli com perquè arribi a la ciutadania com una necessitat que la ciutat havia d'actualitzar. No m'extendré molt, simplement incidir en els elements, diguéssim, més importants. Nosaltres, justament en aquesta moció, vam coincidir amb Esquerra Republicana en temps i sense haver-ho parlat, de presentar doncs, un protocol que pretengués detectar el que són les violències masclistes i les sexuals en espais d'oci, que pretengués doncs, donar suficient informació, que posés una sèrie de mecanismes a les dones diguéssim, víctimes o potencialment víctimes, o totes les víctimes diguéssim, de la violència masclista, perquè ja sabeu, doncs, no només són les dones, malauradament. I bé, el fet és que hem fet una moció transaccionada en què s'han sumat doncs, la majoria de grups. Només recordar que ens sembla doncs, efectivament un pas endavant, petit segurament, com ja hem parlat moltes vegades, el sistema diguéssim, jeràrquic, el sistema d'opressió, el sistema diguéssim, que regula tots els nostres valors, tots els nostres ítems culturals, totes les nostres referències, i al final la manera com ens relacionem és molt més gran, arriba a molts nivells, arriba al sou, arriba al repartiment de tasques, etc. Però hi ha una petita aresta, o hi ha com en dieu, la punta de l'iceberg que ens preocupa especialment i és la violència sexual. Ens preocupa especialment en espais d'oci. Diuen les dades i ho recull la moció que cada 13 hores es denuncia, cada 13 hores més o menys, una agressió sexual a Catalunya i que això significa només el 17% de les denúncies, de les agressions totals es contempla, no? És una estimació. Són les 5 i 10, ara mateix en el que portem de ple doncs, hi hagués hagut una agressió sexual, he fet una regla 3 una mica així, gairebé una agressió sexual i mitja. Per tant, és un problema de salut públic hegemònic al nostre país i arreu del món també malauradament. També us vull explicar per què no hem retirat la perspectiva de gènere. Un dels acords doncs, recull que volem integrar la perspectiva de gènere al conjunt de la confecció i de la producció de la festa major. Doncs perquè entenem que la perspectiva de gènere consisteix precisament en vetllar per la igualtat entre els gèneres. Jo és l'última vegada que ho explico perquè em penso que és un concepte que s'hauria ja d'anar de consolidant. Volem fer accions i que es facin accions que vagin doncs, encaminades a que hi hagi aquesta perspectiva de gènere, perquè ja n'hi ha una altra, la de gènere dominant. Per tant, doncs, diguéssim, equilibrar-les i que hi hagi producció, que hi hagi programació, que els cartells diguéssim, estiguin més o menys en igualtat de condicions i que es pensi des de i per també les dones. Per tant, al capdavall, una festa major inclusiva. I això se li diu perspectiva de gènere. A part, també ens interessa molt i molt que es faci doncs, aquesta campanya per detectar i posar nom a les agressions sexuals. Va haver-hi una feminista, activista, no m'enrotllaré molt, però la història és interessant, que un dia es va determinar en intentar numerar, intentar posar nom a les agressions sexuals que patíem silenciosament o que havíem patit al llarg de la nostra dona, especialment en la fase d'adolescència. Va fer una crida per internet i la seva sorpresa es va rebre milers i milers i milers i milers d'anècdotes de persones que li deien que havia patit una agressió sexual en algun, diguéssim, en algun de les formes que exclama la moció. Jo aquest experiment també el vaig fer amb les meves amigues i els haig de dir que del meu entorn no vaig trobar una sola persona, una sola dona que al llarg de la seva vida no hagi patit una agressió sexual. És, per tant, un mal endèmic que ens interessa molt posar-hi nom, posar-hi límits i fer de tots els ciutadans, a l'hora que la detecten aquest tipus de violències, que siguin agents transformadors. Perquè quan tu el mal el coneixes i saps quin és, li pots posar límit, el pots rebutjar i et pots empoderar des del rebuig a aquest tipus d'actituds. Si entre totes detectem i ajudem a detectar quin tipus d'actituds són intolerables completament per a la nostra comunitat, ens convertim, com deien, agents transformadores i en còmplices en actiu per la igualtat. Fomentar relacions igualitàries pot semblar de sentit comú, però és un dels deures pendents que tenim les dones si volem efectivament viure en llibertat. No m'enrotllo més, simplement moltes gràcies a tots els grups que hi han donat suport i esperem que aquesta festa major ho puguem implementar i es puguin reduir de facto les agressions sexuals. Gràcies. No, perquè m'he deixat de dir una cosa abans. Aprofito per, diguéssim, i te la desllorigar. L'ordre del dia és correcte. Sí que vam tenir, hi ha hagut un petit error que vam enviar una moció antiga, però Álvaro, tens, perquè ho he revisat en el correu, enviat des de fa dies la moció definitiva, per tant, diguéssim, aquesta moció ha estat enviada en temps i forma bé i l'ordre del dia està bé. Val. No, només per aclarir-ho.
sí que està aquí, en aquest paquet, entenc que els paquets els fan abans. Llavors, no, que m'he deixat una cosa abans i que la volia dir, que a Sant Cugat sí que hi ha un espai que per Festa Major aplica des de fa 2 anys un protocol contra les violències masclistes, que és la Festa Major Alternativa, i que a més ha sigut molt exitós amb clau de prevenció. I que ho havia de dir, doncs, perquè ells també em van ajudar a incorporar elements. Ja està, gràcies.